Els punts de servei Endesa presenten equips d'aire condicionat inverter Endesa, emissors tèrmics Endesa i tovallolers elèctrics. I, a més, venda i instal·lació de tot tipus de calderes i de plaques solars. Eficiència i qualitat. Aprofita l'actitud blava Endesa. El nostre aire condicionat des de 38 euros més amb instal·lació inclosa. Informa't al punt de servei IMG, Avinguda Catalunya 25, Palamós.